Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí una nova edició del programa Targeta Taronja. Un cap de setmana que ha donat molta activitat esportiva i una setmana que estarà marcada especialment per l'estrena de l'ICL Manresa a la Lliga LEP. I serà el proper dissabte, no serà diumenge, perquè el partit s'ha avançat. El diumenge 1 d'octubre, que era el dia previst inicialment, s'ha decidit no celebrar aquest partit perquè el que sí se sap segur és que el dia 1 d'octubre, el diumenge, serà un dia mogut o com a mínim serà un dia intens. Per tant, amb acord amb el Càceres i amb la Federació Espanyola de Bàsquet, el partit inaugural de l'ICL Manresa a la Lliga LEP, que se jugarà dissabte a partir de 8:45 del vespre, un partit que podreu escoltar també per Ràdio Manresa. Farem un repàs de tota l'activitat esportiva d'aquest cap de setmana. Ens centrarem en el futbol sala. Ha aconseguit una altra victòria l'Eterna en Manresa i, per tant, continua líder invicta. No ha pogut guanyar el centre d'esports Manresa, que empat a 0 també l'empat del gimnàstic. Tot això a partir d'ara, en aquest programa, Targeta Taronja, esports de proximitat, que ara comença. Benvingudes, benvinguts. Arrenquem. Dissabte l'ICL Manresa jugava un partit amistós al camp de Lleida. Era l'últim partit abans que comenci la Lliga el proper dissabte a partir de 8:45 del vespre, en partit que podreu seguir, insistim, per Ràdio Manresa. El partit va ser molt bo per a l'ICL Manresa, per als de l'Eix Durant, que van acabar guanyant per 70 a 96. I més que la victòria àmplia, sobretot el bon joc que va mostrar l'ICL Manresa, en van destacar Trias, en va destacar Landberg, en va destacar també Muñoz i en general una victòria coral de l'ICL Manresa. El propi Aleix Durant, l'entrenador de l'ICL Manresa, resumia el partit d'aquesta manera. Veníem amb uns objectius clars de consolidar les coses que l'equip creia que havíem de millorar, perquè bueno, vam parlar una miqueta amb l'equip i l'equip tenia clar que ens faltava, no? I veníem amb aquests objectius molt clars i d'intentar-ho fer el màxim d'estona possible. Al principi ells ens han defensat molt fort, ens han incomodat i tot i que estàvem bé darrere, doncs ens costava una miqueta estar còmodes, però de mica en mica hem anat imposant el nostre nivell defensiu, se'ns ha permès córrer i bé, hem obert una petita escletxa que jo crec que ens ha donat molta tranquil·litat i confiança en el que fèiem. Al tercer quart hem parlat de mantenir el nivell amb les coses que havíem fet bé, i realment l'equip ha sortit d'un nivell extraordinari de duresa, d'intensitat, de mans. Això ens ha permès recuperar moltes pilotes, córrer, hem trencat el partit i a partir d'aquí doncs, bé, intentar provar coses, provar combinacions, donar alguns minuts al Bebo que ens està ajudant molt, al Dani també, i bé, bueno, un partit que jo crec que ens dona unes bones sensacions de cara a l'inici de Lliga. L'equip doncs, que arriba en bones condicions al partit que jugarà el proper dissabte a partir de 8:45 del vespre, aquí en aquest escenari, al pavelló del Congost, el que serà la temporada de la Lliga LEP, la de l'inici del retorn a la Lliga ACB. Aleix Durant considera que l'equip està bé a partir de 8:45 del vespre, aquest pavelló del proper dissabte ha de tornar a ser una olla de pressió i ha de tornar a viure el bàsquet de màxima intensitat. A Ràdio Manresa ho seguirem fent, a Canal Taronja, òbviament. Podreu escoltar el partit íntegre pel 95.8 de la freqüència modulada per radiomanresa.cat o bé pel Facebook Live del Facebook de Ràdio Manresa. Aleix Durant, insistim, considera que l'equip arriba en bon moment de cara a estrenar aquesta lliga. Hoy muy alto, hoy yo tampoco creo que el nivel que hemos mostrado hoy tanto rato pues lo podamos hacer siempre, ¿no? Pues Lleida también es un equipo que tiene una propuesta también agresiva, entonces yo creo que también estamos cómodos contra este tipo de juego, nos va a costar más contra equipos que se cierren más, como ya nos ha pasado en pretemporada, pero bueno, el nivel de lo que nos habíamos marcado hoy concretamente es muy alto y entrenando, pues bueno, estamos en el camino, queremos aprovechar estos 8 días para acabar de afinar. L'Eterna Manresa ha aconseguit una nova victòria, en aquest cas davant del CCR de Castelldefels, i l'Eterna Manresa que no podia començar millor aquesta temporada i que torna a guanyar un altre partit. De moment,
3 partits i 3 victòries. Per tant, no es pot demanar més per un equip que, de fet, té aspiracions d'intentar aconseguir pujar de categoria, però, òbviament, començar d'aquesta manera és el millor que li pot passar a l'Eterna en Futbol Sala. Estem amb el seu porter, amb l'Aleix, que avui ha jugat tot el partit. Habitualment sí. us aneu canviant de moment. Sí. M'imagino que satisfet, no, Aleix? I tant, home, molt. La veritat és que aquest any tenim una il·lusió molt gran per poder fer alguna cosa gran. I la veritat és que començar d'aquesta manera amb 3 victòries i convincents, doncs, ostres, ens dona molta confiança per assolir el nostre objectiu, no? A més, avui amb baixes importants i amb un equip que els darrers anys ha estat a dalt. I, ostres, molt bé, molt contents. I la veritat que per l'equip i per Manresa, per això, doncs, molt contents, molt contents. S'ha repetit un patró 2 setmanes consecutives, heu jugat 2 partits a casa, s'ha repetit aquest patró. Comenceu guanyant sí. claríssimament a la primera part i a la segona part acabeu fins i tot patint. Sí, la veritat és que, bueno, ja et dic, aquestes 2 setmanes hem tingut la baixa important del nostre jugador estrella, que és Carles Corbo. Llavors, bueno, també hem tingut les baixes d'última hora de Lavado i d'Osama. Llavors, bueno, sí que, clar, les rotacions són més, ens costen més i, clar, vulguis o no, llavors a la segona part l'estat físic és més baix i, clar, ens costa més acabar el partit físicament alts. Llavors això l'equip contrari ho aprofita per fotre-hi canya, no? Però, bueno, la veritat és que hem aguantat superbé i, bueno, molt contents igualment. I a nivell de mentalitat, com pot influir aquests altibaixos que està tenint l'equip de començar tan fort i anar sempre d'un mes a menys? Ja, la veritat que sí, que, bueno, això ja s'ha de treballar, no? Però, bueno, nosaltres confiem en el nostre treball i creiem que és això, no? També no és el mateix en futbol sala tenir una rotació de 2-3 jugadors que tenir-ne de 5-6 jugadors. Llavors, clar, vulguis o no, és un joc que és intens i, bueno, costa, es cansa, no? I llavors, clar, si no tens rotacions suficients, doncs, clar, pot acabar cansant, no? Llavors, avui també jugant contra un equip rival molt fort, llavors, bueno, això s'ha notat a la segona part. D'entrada, per això, els partits són el que són, 9 de 9, 9 punts de 9, i, bueno, estem supercontents i això és el que ens farà agafar confiança de cara a tota la Lliga, no? Que serà molt dur, la veritat és que no hi ha res fet. M'imagino, però, que avui entraràs a internet, miraràs la classificació i et veuràs líder, que tampoc és una cosa tan habitual, això deu fer molta il·lusió, no? I tant, la veritat que sí, que, bueno, nosaltres sabíem que aquest any pues, treballant i fent les coses bé podíem estar dalt, però, bueno, de totes maneres això no s'ha de treballar i, bueno, s'està entrenant 3 dies a la setmana amb una intensitat alta, això també es nota, i, bueno, vulguis o no, pues, estar dalt i guanyar els 3 primers partits, pues, bueno, ens fa de no volem baixar, no, d'aquí, i, ostres, pues, ojalà puguem acabar de la millor manera i poder estar, bueno, poder guanyar la Lliga, no? Que, repeteixo, no hi ha res fet, serà molt difícil, vindran èpoques pitjors i, bueno, vull dir, hem d'estar preparats per això també. 5-3 davant del CCR, com parlàvem abans amb l'Aleix, de moment 9 de 9, l'Eterna amb Manresa imbatut i el Jordi Rozas amb un somriure que no pot evitar, perquè començar 9 de 9 és segurament l'inici somiat, no? Home, i tant, quan vam començar a treballar amb aquest projecte a finals de la temporada passada, el que buscàvem era això, no? El problema és que, clar, ho penses i no saps si arribarà, més amb les baixes que teníem avui, la veritat és que no és que no esperéssim guanyar, sinó que esperàvem que el partit seria molt lluitat i no teníem la certesa completa de guanyar. I sí, se'ns ha posat molt de cara, els jugadors han estat molt bé, la segona part potser sí que ens ha el físic, va, amb 3 canvis, és molt complicat, però hem aguantat i aquí el resultat. Perquè parlàvem abans amb l'Aleix precisament d'això, no? Aquest model que s'ha repetit amb victòria final per l'Eterna en Manresa, però començant molt fort, amb un resultat molt positiu i que cada vegada es va reduint i que arriba fins i tot a fer patir. Bueno, la primera jornada no perquè érem tots, però la segona i la tercera, que són bastantes baixes, ho hem parlat, és a dir, o sortim molt forts o si especulem, la segona part no ens quedarà amb forces per poder sentenciar un partit. Per tant, les primeres parts sortim molt, molt forts i bé, de moment ens està sortint bé. Parlem ara de les baixes. Avui Carlos Lavado no ha pogut jugar, lesió a última hora. Febre aquesta nit i no es podia arriscar. Uh-huh. I Carlos Corbo, que és el líder de l'equip, és el fitxatge, que de moment ha faltat 2 partits, no sabem quants partits més faltarà. Ja està, en principi, depèn com, o torna a mitjans d'aquesta setmana o a finals, no sé si arribarem a Salou o no. Però tenia contracte amb una empresa privada per fer un torneig a l'Índia, era un torneig que tenia únicament es feia el juliol i a última hora, per temes interns, pues l'han fet el mes de setembre. I evidentment se li ha respectat el contracte perquè bueno, per algú té un contracte. De fet, era una cosa que el club sabia que hi hauria aquest...
aquest torneig, sí. A la Índia, em comentàveu que era el juliol, però s'ha canviat el setembre, canviar, per tant... Sí, no, i ell va intentar doncs, combinar-ho, inclús tancar el contracte amb l'empresa que ho tenia, però també el penalitzen, per tant, al final li vam dir, tranquil, vés-te'n, que per algú tenim una plantilla àmplia i s'ha fet una plantilla de nivell perquè guanyem amb qui sigui. Per tant, en principi, la setmana vinent, Carlos Corbó, sí, tens contacte amb ell? Sí, sí, estem parlant diàriament i en principi és un tema que si no sé si arriben a semifinals no arriba i si no arriba a semifinals ja estaria aquí. Per tant, o està el diumenge que ve a Salou o si no el recuperem ja a la següent a casa. A Salou, la revàlida d'intentar guanyar els punts a fora no serà fàcil, oi? No, perquè de moment l'únic partit que vam jugar fora ha sigut a la Unió en la primera jornada, el vam treure bé, és veritat que estava el Corbo, i bueno, però jo veig l'equip molt, molt fort, molt potent, amb moltes ganes, i si seguim amb aquesta dinàmica, Osama sembla que també ja el tenim, l'Abado el recuperarem, bueno, anirem a partit a partit. Tal com va avançar ahir Ràdio Manresa, el Frankfurt Cal Xavi de Manresa s'ha convertit en un punt de recollida de signatures de socis del Barça que estiguin per la moció de censura a l'actual junta directiva blaugrana i que impulsa Agustí Benedito. Benedito ha explicat que cada vegada disposa de més signatures. Bueno, doncs escolta, anem a tots els culers de Manresa, del Bages. Anem molt bé, portem moltes firmes, hem de fer l'última apretada. Els que estigueu per allà podeu anar a Cal Xavi, allà estan les butlletes i està tothom preparat, i tots tranquils que anem molt bé. O sigui que us animo tots, a tots els socis que estigueu per allà, sisplau, ens hi foteu una última empenta i ho tenim, ho farem. El lloc triat ha estat l'espai de restauració Cal Xavi, situat al carrer Abat Oliva 66. La butlleta de signatura es pot recollir de 10 del matí a 8 del vespre diàriament. I abans de parlar de diverses curses que s'han celebrat o que se celebraran durant el cap de setmana o els propers cap de setmana a la nostra zona, anem a repassar resultats de futbol. El Centre d'Esports Manresa, que ha empatat a 0 lluny del Congost, ho ha fet al camp del Sabadell B. Un empat a 0 que serveix sumar un punt als de José María Solivelles, però que continuen sense veure porteria. Un empat a 0 que s'ha de donar com a bo en el fet de que el Centre d'Esports Manresa ha aconseguit puntuar en aquesta primera catalana. Qui no li van anar tan bé les coses va ser el Gimnàstic de Manresa en divisió d'honor juvenil, que va acabar perdent per un gol a 0 al camp del Manacor. La veritat és que el Gimnàstic de Manresa potser s'hagués merescut alguna cosa més després del bon partit que va fer, però al final el Gimnàstic, que va sumar la primera derrota d'aquesta temporada en aquesta categoria de divisió d'honor juvenil. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la tradicional marxa selènica de bicicleta de BTT de muntanya. El Targeta Taronja s'ha volgut acostar a Navarcles a conèixer el Pep Lluís Jurado, perquè el Pep Lluís Jurado va ser un dels ideòlegs d'aquesta cursa, que en el seu dia va arrencar només amb 15 ciclistes i que només avui en tenia gairebé 1.000. S'ha convertit en tot un clàssic. En Josep Lluís Jurado explicava als nostres micròfons els orígens d'aquesta cursa. Sóc el que se li va ocórrer la primera idea de fer aquesta prova, l'any 1989. Això va començar amb 15, com hem dit abans, i era Callús. Fins l'any 93 es va fer a Callús. Després vam passar cap aquí a Navarcles i va anar pujant 700-800. I va haver, quan vam acostar-nos al 25 aniversari, que vam tocar el sostre. 1.300 va ser en aquell moment. I ara hem tornat a baixar una miqueta. Ja estem avui, per exemple, han sortit 907 ciclistes. I ho dèiem a l'entrada, la selènica s'ha convertit en un autèntic mite, en una d'aquelles curses que qualsevol ciclista de muntanya que hi vagi té ganes de fer com a mínim una vegada a la vida. Clar, amb tot aquest període de temps, doncs, tu dius selènica amb l'ambient ciclista i tothom sap que és una prova, doncs, que té una singularitat. Que és una marxa de resistència, ronda sempre els 100 quilòmetres de recorregut,
i que d'alguna manera és com una pedra de toc, no? És com a dir, en muntanya, qui no fa la neto, no fa la pica d'estats, li falta allò. Doncs en ciclisme has de fer la serènica tard o d'hora. Una cursa que sempre està al voltant dels 100 quilòmetres, que gairebé mai repeteix recorregut, és obvi que necessita una feina molt important d'organització, i més quan s'hi apunten habitualment tants ciclistes. De fet, el Pep Lluís Jurado ens assegura que gairebé tot l'any i estan treballant darrere aquesta cursa. Doncs habitualment pensem sempre no repetir, en la mesura que es pugui, no repetir mai l'itinerari, cosa que hem anat aconseguint després de les 29 vegades. Hi ha trossets que repeteixen, però sempre busquem una orientació per tot el Bages i fins i tot doncs ara anem al Moianès i bé, no passa res. O a vegades hem anat al Lluçanès i busquem un camí que sempre ens permeti fer 50 quilòmetres cap allà on sigui i girar. Aquest any girem a l'Estany, per exemple. I aquest any, per exemple, una de les novetats doncs, és haver pogut introduir una versió curta de 64 quilòmetres i aquell que encara li falta una miqueta de... aquell puntet per sentir-se bé, doncs sempre pot intentar fer la selènica, però més portàtil per ell, no? Més assumible. I a més, des de fa un temps existeix la possibilitat de que qui ho vulgui amb la seva família, pedalant estones i fent trossos, fent només trams d'aquesta selènica, la selènica es pugui fer tot l'any com una excursió familiar. Sí, perquè amb això del track després la gent pot repetir-ho amb calma, amb la família, o si no fa un dia, ho fem dos. Fins i tot aquí a Navarcles, doncs ara hi ha un grup de gent que organitza tot el que és la logística, per si tu a nivell familiar un dia es vull fer la selènica amb els de casa, amb els meus amiguets, al nostre aire, sense presses i sense res. Doncs aquí et porten les motxilles i tal. El pilot fritxosenc David Checa va aconseguir imposar-se en la prestigiosa prova de resistència de motociclisme Vol d'Or, una de les més antigues, ja que ha disputat la seva 81a edició. Checa va aconseguir la victòria amb el seu equip GMT 94, en el que també hi corren Nicolò Canepa i Mike Di Meglio. La cursa la van liderar en tot moment i van acabar amb 9 voltes d'avantatge sobre els seus perseguidors, fent gairebé una carrera perfecta. L'interès que aixeca aquesta cursa ho demostra els 68.000 espectadors que van passar pel circuit francès de Castellet. Amb aquesta victòria, l'equip de David Checa encapçala el Mundial de Resistència, una modalitat en la que el pilot de Sant Fruitós s'ha convertit en un autèntic especialista i per a la que es prepara durant l'any amb molta consciència. El proper diumenge 1 d'octubre també hi haurà actualitat esportiva, també hi haurà competició. Estem parlant del campionat Maki de curses. Són 4 proves que se celebren arreu de la comarca del Bages i també de la comarca del Berguedà. La primera d'aquestes curses a peu, que no només és competitiva, sinó que a més té sobretot la intenció de donar a conèixer el territori, serà la cursa coneguda amb el nom d'Emboscats, que se celebra a Palà de Torroella. Hem volgut parlar amb els organitzadors del campionat Maki perquè ens expliquin què és això. Bé, en Maki són 4 curses de muntanya de les comarques del Bages i el Berguedà. Es va fundar ja fa diversos anys, ja portem, si no vaig errat, la 6a o 7a edició, ja no me'n recordo gaire, fa bastant temps, i consta de la primera cursa als Emboscats, a Palà de Torroella, el dia 1 d'octubre. La segona és a Castell Tallat, el dia 15 d'octubre. Llavors saltem de comarca, del Bages al Berguedà, amb la cursa dels Tossals, el dia 5 de novembre, i finalment tornem un altre cop cap aquí al Bages, amb la cursa de la Veu Reis el 26 de novembre. Els corriols i les zones molt boscoses, que són una de les característiques de les 4 curses del campionat Maki. Són curses a peu, el format diríem és un format petit, bàsicament pel tipus de terreny que aixafa. Són curses on aixafa poca pista, hi ha bastant corriol, llavors les aglomeracions de la gent impedeix de jugar negativament, diríem, una mica per la qualitat de cursa que busquem. No? Curses trencades, curses per dintre el bosc, molt revirades, intentant jugar molt amb el terreny, buscant zones amb paisatge, diríem que nosaltres diem que no sigui només córrer, sinó que sigui la part aquella de dius, hòstia,
vull conèixer una mica el territori, si ets d'aquí al Bages, doncs coneguis llocs nous, si ets de fora, doncs descobreguis les comarques d'interior, no només el Bages i el Berguedà, i bàsicament trobaràs no alta muntanya, sinó mitja muntanya, però zones totalment, diríem, emboscades o embardissades, no? On la paraula maqui aconsegueix tenir un nom, no? De la maqui o que sigui, com tu vulguis, però esgarrinxa et sortirà, segurament. I és que curses com aquestes tenen autèntics seguidors que hi van cada any, que els agrada molt participar en aquestes curses. Unes curses que, per cert, ja tenen les inscripcions obertes a través de la seva pàgina web. I hi ha tot un públic que cada any l'està esperant, no? Són dos mesos, octubre i novembre, no? Diem octubre i novembre maqui, no? Perquè la gent, hi ha molta gent que doncs, aprofita aquests caps de setmanes doncs, ja per fer la selecció de les seves curses. Curses que tenen un perfil molt concret, gent que fins i tot porta molts anys a la muntanya aprofita a venir per l'ambient que genera, no? És una cursa que va molt més enllà de la part competitiva. Hi ha unes classificacions generals, unes classificacions per equip, diríem, hi ha aquesta part competitiva, però des de les quatre organitzacions el que es busca és el fet de... la gent que li agrada la natura, córrer, que vingui allà i s'ho passi bé. No? Hi ha un ambient molt maco. I amb aquest vídeo musical que fem un recull de les millors imatges que ens ha donat de si el cap de setmana esportiu aquí a casa nostra, acabem aquest programa Targeta Taronja. Tornem dilluns vinent, el dia 2 d'octubre, en aquesta cadena, Canal Taronja. Targeta Taronja és el programa d'esports de proximitat. Adéu-siau, petons, abraçades i a les penes, punyalades.